Alces els braços poderosa i amb el vent danses salvatge, deessa de la carena. Amb l'arrogància que et donà llur creador, llueixes al sol els teus collars de perles negres. Fites altiva més enllà de l'horitzó, inamovible maridatge amb roja terra. El Poema Estiu és una reunió de poetes, bàsicament de la zona de l'Empordà. Aleshores, és un cicle de poesia que es fa a 4 o 5 pobles diferents, 5 pobles, 6 pobles diferents, i que combina doncs, poesia amb altres arts. L'any passat van ser doncs, el circ, la pintura, etc. Aquest any ho han combinat amb la música. Com Estiu va començar d'una forma molt humil, encara que només portés altres edicions, i és un conjunt d'amics que ens vam reunir poquets al principi amb una il·lusió i simplement per gaudir de la poesia. Li vam posar Festival de Poesia de l'Empordà, això ha anat crescent, però crec que manté la mateixa filosofia, que és portar sobretot gent de casa i gaudir d'una estona entre amics i que la gent disfruti amb el que fem. Adversitat, fils entortolligats de temps passats que es desfan per la insistència d'una voluntat. Fils que creuen mars i horitzons desconeguts i lliguen caps que mai són pensats per la insistència. El Poema Estiu per mi ha estat una oportunitat, primer de tot, de trobar-nos la gent que estimem i escrivim poesia a l'Empordà i de donar-la a conèixer, d'acostar-la doncs, a la gent del poble, diguéssim, a gent que li agrada la poesia, però gent que potser no li agrada i que a través dels nostres recitals ho descobrem. Aixeques un xic al cap de la teva lectura poc intel·lectual. Dona, però jo què sóc? Sospiro. Marxo. Ni un t'estimo més. La distància és insalvable si l'amor no hi és present. Tecnòcrates, farmacèutics i vidents, periodistes, publicistes i serpents, aplicacions, brokers, neorurals, neoliberals, minijobs i monoparentals. El Festival de Poesia de l'Empordà i té l'objectiu de fomentar la poesia catalana actual, acostar-la a la gent i sobretot també doncs, fomentar els poetes empordanesos actuals. I és un festival que es fa des del 2011 en una més o menys 5, 6, 7 poblacions de l'Empordà, depenent de l'any. Es fa a Figueres, a Navata, Darnius, Castelló d'Empúries i Palamós. Jardins florits de figues, cels embuidats per dubtes, ventijors de brises conjugals. La insipidesa trista de la senectut ha aparegut al nostre costat i neguits íntims han viatjat urgents per cable telefònic cercant la manera sempre que la parròquia de Sant Pere deixa el marc incomparable dels seus porxos, la seva plaça, i aquest any també s'ha d'agrair l'Ajuntament que s'ha bolcat realment d'una forma potent i ha cregut molt en nosaltres i hi ha un compromís cert per continuar-ho fent. I la veritat és que dintre dels festivals que fa Poema Estiu és posar Figueres i tothom s'apunta. No? Figueres és com una plaça brutal, és a l'entorn del Museu Dalí i és una plaça segura on tothom vol venir. Arbres verds de la plaça, tothom escoltant en silenci, el ritme de jazz tan perfecte, recordo el passat que tu i jo tan ballàvem. Tenim la sort que fa molts anys que la poesia ha arrelat d'una manera important. Hi ha poca gent de Navata que es dediqui a fer poesia, però hi ha molta gent de fora que ve a recitar poesia a Navata. És la segona nit de poesia més important de la comarca, aleshores això a nivell de Poema Estiu ens ho hem apropiat per fer una miqueta més important el que és el Poema Estiu a Navata. Sempre hi ha hagut un quòrum bastant important i és una plaça doncs, que la gent ve a recitar amb molt de carinyo i de la qual cosa ens fa... Sóc una flameta que neix dins el teu cor, que creix a les teves galtes i se'n fa una il·lusió. Sóc una passió, una dolça obsessió, que et privaria la vida si una altra desitjaria. Sóc jo, la divina saviesa, la més seductora sensació,
em dic somriure i per mi bé, Castelló, primer de tot jo diria que comparat amb altres pobles, com per exemple Navata, on sempre hi ha hagut ja des de fa molt de temps una festa de la poesia, doncs a Castelló és una iniciativa doncs, que no hi havia un precedent, o si més no hi havia un precedent que tingués continuïtat en el temps. Aquesta ja és la tercera edició del Poema Estiu, i la particularitat també ha estat doncs, que hem fet sempre el Poema Estiu, l'hem fet coincidir amb la Festa Major d'Estiu, de Castelló d'Empúries. Per tant, ja s'està convertint doncs, com una tradició d'incorporar el Poema Estiu dintre de la Festa Major. I això doncs, sí que és un fet diferencial respecte als altres municipis. Sovint la cara se't desfigura, perd el sentit i tremola de por. Es parteix tot el cos, perquè no hi ha somni en les arrels del fracàs. La textura de la pell ha perdut el color, res és per sempre. Ningú protegeix aquests ulls que perden el nord en solituds diàries. És un poble on hi ha molta poesia, perquè hi ha molts poetes, per exemple, en Jep Parxés, la Montserrat Oriol, la Dayan Nisbon, que és cantant. Doncs és un poble que aposta molt per la poesia, l'Ajuntament sempre col·labora molt amb el Poema Estiu, i jo crec que és un poble que és molt poètic. Hi ha doncs, molta gent que es dedica a fer art, que es dedica a fer poesia, que es dedica doncs, a això, no? A fer ofici amb les paraules.